La Diputació de Barcelona i els ajuntaments treballem per oferir a les persones grans serveis com la millora de l'accessibilitat i la seguretat a la llar, l'atenció a la soledat, programes de dinamització, la teleassistència, activitats socials al barri i integració a la comunitat perquè puguin envellir a casa seva amb dignitat. Més informació al teu ajuntament i a diva.cat/serveis gent gran. Diputació de Barcelona.